Pues el començament ha estat molt bé, hem començat la temporada amb moltes ganes, sobretot també molts nervis perquè feia tant temps que no corríem, que estàvem parats amb tota la quarantena, el Covid, i ha sigut un inici per mi bastant correcte, les condicions sempre molt bones. Sent molt bé córrer a casa, sempre és divertit, la gent que coneixes, tot l'entorn, tothom animant, hi ha un bon ambient i moltes ganes, no hi ha nervis, està molt bé. La neu perfecta, temps perfecte, res més a dir.